volia fer un regal d'aniversari original i diferent i havíem pensat que aquesta seria la millor idea. I la història ens agrada molt i concretament el gòtic, la ciutat de Barcelona, ens agrada molt també. Me ha gustado a venir a raíz de mi cumpleaños, me la ha regalado mi mujer y bueno, me ha parecido interesante porque soy de Barcelona y desconocía todo esto, la verdad. Benvingut perquè ens ho ha organitzat el Club Nàutic del Masnou. És una excursió, que la, bueno, una sortida que ens ha encantat, bueno, per almenys a mi m'ha encantat, perquè soc sent filla del barri gòtic, no havia estat mai dintre d'aquest palau. El palau és molt maco, tota la sortida ha sigut molt maca, totes les explicacions, i el sopar ha sigut fantàstic. Aquest sopar medieval m'ha encantat. Ens agrada molt passejar per aquí, pel barri gòtic de Barcelona, i vam veure l'ocasió de visitar aquest palau Requesens, que no en sabíem res, i ens ha agradat molt. Ens ha agradat molt les explicacions, el dinar, el sopar, i tot plegat, molt bé, molt bé. Per començar, us recomanaré als meus fills, perquè els agrada molt tot això cultural i les coses d'història. Està molt bé. Us recomano a tothom. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt interessant la història, i també el menú, també molt exquisit. No t'ho perdis, perquè disfrutaràs molt, veuràs pedres antigues que impressionen, i tot molt maco i un ambient molt agradable, i les persones que ens han atès, doncs també molt bé. Trobo que ho fan molt bé, està molt ben muntat i molt ben organitzat, està molt bé la cosa. Doncs mira, m'ha agradat l'explicació dels carrers de Barcelona, que molta gent no sap per què tenen els noms que tenen, i passem, i és veritat, passem pel davant dels carrers, no mirem, però tots tenen el seu motiu, i trobo que és bonic. Després el sopar ha estat molt bé, i la filmació vostra també molt bé tot.